Sara, no t'he fet venir per discutir. Vull que solucionem el que ens està passant. El que passa és que anem amb l'aigua al coll. Com vols que estiguem? Això no és vida. No és només això. Fa temps que no és el mateix i tu ho saps. Jo en tinc molta culpa. I tu has aguantat amb mi molt més del que em mereixo. Però tinc un límit, Fidel. Hosti, Sara, posa't en el meu paper. Primer això del calendari i ara el Fede. Però per què m'ho havies d'amagar? Si t'ho hagués explicat, hauries malpensat igualment. Sara, estàveu despullats? Prou! És que alguna vegada t'he donat motius per desconfiar de mi? Ai. Feia temps que no et veia aquest somriure. Aquesta mirada. Fidel, no et muntis pel·lícules. És això. Només són imaginacions meves. Aquest somriure no vol dir res. Somric perquè estic posant per una foto. I ja està? I ja està. Sara, què sents pel Fede? Si segueixes per aquest camí me'n vaig. Està bé. M'ho crec, de veritat. Si tu em dius que no passa res, m'ho crec. Però és aquesta foto el que no em deixa dormir. Fa temps que no et veig així de contenta al meu costat. Suposo que és difícil que estiguem bé, tot el que ens està passant. Què podem fer per solucionar-ho? Sí. No, Nelson. No, que no pugi. Ara baixo jo. Sí, digue-li que s'esperi que baixo. No el facis esperar.